Bon dia, éssers de llum! En el vídeo d'avui vos diré com posar la vibració amb un ritual de l'Arcàngel Gabriel. Vos contaré una mica sobre l'Arcàngel Gabriel i després vos diré el ritual. L'Arcàngel Gabriel és l'arcàngel de l'amor incondicional. O sigui, de l'amor d'amistat, de l'amor entre amics, de l'amor que pots tenir amb un ca una cussa, de l'amor en general, el sentiment de l'afecte. El seu color és el rosa. O sigui, si has de demanar qualque cosa a l'Arcàngel Gabriel, les espelmes són de color rosa. Quin és el seu encens, diguéssim, preferit? L'encens de rosa. Sí, rosa, sí, de la flor, de la floreta. El seu dia de la setmana és el divendres. I què li podeu demanar? O sigui, podeu demanar fer les paus amb una persona, pels animals i les plantes, o sigui, és l'arcàngel dels animals i les plantes, però també, i aquí ve el ritual, li podeu demanar que vos calmi l'ansietat, que vos calmi la depressió. Si estàu en un estat depressiu i tal, anau al metge, anau al psicòleg. Però l'Arcàngel Gabriel vos ajudarà a calmar-vos. I ajuda bastant, és un ajut. Perquè nosaltres estem en el món físic i ells estan en el món espiritual. Mos poden ajudar espiritualment. Però també han de tenir ajuda física. Dit això, vos dic, per ritual, què necessitam? Una espelma, o blanca o rosa, un encens de rosa i simplement tenir fe de que servirà. Faig la petició. Primer de tot, inspires, expires, expires. Jo, com a éssers de llum que som, te deman a tu, Arcàngel Gabriel, Arcàngel de l'amor incondicional, que m'ajudis a pujar la vibració, que em pugis la vibració. Ho dic per meu bé, per bé de tot l'univers, i en pau i amor de Déu o de l'univers. Gràcies. Després d'haver dit aquesta oració,
agafes una espumeta, blanca o rosa, ja ho he dit, l'encens, en qualsevol mà és igual, l'encens, i dones les gràcies a l'Arcàngel Gabriel. I encens l'encens de rosa. El poses de vora. Gràcies, gràcies, gràcies. Ara només esperar que tingui resultats. Segurament ja ho notaràs des del principi, perquè l'Arcàngel Gabriel és molt bo. Dona't les gràcies i te'n vas a fer el que hagis de fer, a seguir el dia. Deixes que se consumeixi l'espelma i que se consumeixi l'encens. I ja està. És un ritual senzill, no té més, però és molt poderós. I fins aquí el vídeo d'avui. Si us ha agradat el vídeo, dale like, subscriu-te i aquí hi ha més vídeos.